El Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Banyoles es va aprovar amb els 9 vots a favor de l'equip del govern, l'abstenció dels 5 regidors d'Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Banyoles, i els vots en contra dels 2 regidors de Sumem Banyoles i el regidor de Convivència i Progrés. El portaveu de Junts per Banyoles, Jaume Botinyà, ha considerat que el POUM ha de ser una referència en tots els àmbits i no només en aspectes urbanístics i que abasti tot el municipi. En aquest sentit, lamenta que ha estat un document llargament reivindicat i necessari i que s'ha perdut l'oportunitat de preveure els reptes de futur. Així mateix, assegura que s'ha entès el document com a tràmit per donar resposta, entre d'altres, al Departament de Territori i Sostenibilitat, que suggeria la necessitat d'un nou POUM fa anys. El document que tenim a davant és un bon document, però no resol de manera satisfactòria molt dels reptes que té la Banyoles d'avui i dels propers 20 o 25 anys. L'aprovació d'aquest POUM és una oportunitat perduda. La impressió és d'haver perdut l'oportunitat d'obtenir una fotografia de Banyoles que volem en el futur. Creiem que els responsables d'aquesta redacció no són prou conscients de la importància que té un document com aquest i que s'ha entès com un tràmit. I si no, fixin-se o tornin a mirar a través del YouTube l'explicació que ens han fet els regidors sobre aquest document. No ha estat res més que una llista d'informes inclosos i un llistat de modificacions que en el fons no hem entès o no hem sabut llegir entre línies quin era l'objectiu. Per la seva banda, el portaveu de Sumem Banyoles, Non Casadevall, ha explicat que no és un POUM prou ambiciós ni visionari que s'avanci a buscar solucions. Entre d'altres, considera que és un problema que es planifiqui la construcció d'habitatge quan encara hi ha molts pisos buits a la ciutat. Així mateix, també critiquen que es prioritzi la mobilitat en cotxe o que ha faltat participació en la redacció del document. D'entrada, vostès ja han afirmat que hi havia hagut un gran procés participatiu. Això és mentida. I vostès ho saben també com nosaltres. Es va fer un procés participatiu del balanç pla el 2012. Malauradament ha plogut molt des del 2012. S'ha fet 3 jornades obertes perquè l'oposició els hi va exigir en el mandat passat. Però convindran amb mi que no és un tema al qual s'estigui debatent al carrer avui dia el POU, sinó que és un tema molt tècnic que ha anat passant i que ha quedat aquí. Nosaltres entenem que aquest POUM s'hauria d'haver explicat més i millor. El portaveu de Convivència i Progrés, Quim Fernández, ha assegurat que no compartien el contingut essencial del pla, ja que consideren que no es millora el document actual i que no tindrà la vigència que ha tingut el document aprovat l'any 1984, ja que asseguren no preparar la ciutat per les transformacions que s'hauran d'encarar. Entre d'altres aspectes, des de Convivència i Progrés consideren que és un error el vial que es proposa entre els barris de La Farga i Maspalau, ja que posen per davant el trànsit a motor en comptes de fomentar una mobilitat més sostenible. Pensar l'estructura urbana en funció del trànsit de cotxes és anar contracorrent. I aquesta concepció que es desprèn del projecte, la de no insistir en la progressiva desaparició dels cotxes dels carrers de la ciutat, la de no erradicar els cotxes de tot el front d'Estany per completar aquesta protecció a la qual es referia amb bon criteri el senyor Congost, ens fa arribar a la conclusió que en poc temps, si es volen aplicar, per exemple, mesures per facilitar la mobilitat en bicicleta més ambicioses que les de la zona o de l'anella verda que el senyor Congost citava i que s'haurien d'ampliar tot l'entorn urbà i que des del nostre punt de vista s'haurien d'incloure d'una manera decidida i explícita en el redactat que ens presenten, ens trobarem, deia, que s'haurà de modificar el pla com aquell que ha de fer obres al cap de res d'estrenar casa o pis. El document passarà ara a la Comissió d'Urbanisme de Girona, que l'haurà d'aprovar definitivament.